I el Bluetooth, que és aquest de TIC, el Mantec Telefonia, és aquest sistema de com utilitzem els recursos, ja no només perquè tu des d'internet a casa teva te'ls puguis descarregar, sinó perquè quan arribis al Bluetooth t'interessa una informació concreta, fent com, com quan vas a una botiga. Jo vull l'objecte, vull comprar-me la jaqueta ara, no vull venir la setmana que ve a comprar-me la jaqueta, no vull que em facin propaganda, jo la vull ara perquè l'he vist ara, m'agrada ara. Doncs el que volem treballar és la informació ara. Jo vull saber més coses d'aquest objecte ara, perquè és ara que l'estic mirant. Com li donem aquest recurs? Descarrega-te'l amb el teu telèfon, amb la teva PLA, te l'enviem via Bluetooth, via el sistema, perquè sí, és la línia de treball de l'antiga. Bueno, he preparat una fitxeta per cada projecte perquè veieu una mica la perspectiva. Aquest Mira't la ràdio, doncs és projecte aquest, Mira't la ràdio, el teu TIC és una exposició virtual, els objectius, canvi de format de l'exposició presencial i conservar uns elements interactius que si no també es perden. Després munta l'interactiu, ja no ho tinc. Quins continguts té? Documentació, més documentació, històrica contextual, no només tecnològica, sinó històrica contextual, material gràfic i sonor, jocs d'interacció. Com participa l'usuari, a banda de llegir la informació? Li proposem un llibre de visites que porti el seu interès. Idiomes, català, castellà i anglès. Això jo crec que és interessant com a mínim, re, mitja línia. Si posem a internet, tot el món ho pot veure. Per tant, vigilem o tinguem en compte una mica en quins idiomes es farà la proposta perquè pot arribar a qualsevol lloc del món. Any de producció 2005, grups de treball. Això amb les fitxetes interessa, jo ja no faré més esment, aneu mirant l'evolució. Amb aquest grup de treball era un museu més especialistes tècnics, tècnics no informàtics, sinó especialistes tècnics amb la temàtica. ACAR és una associació de radioaficionats, Ràdio Terrassa i dos especialistes. Aquí encara no intervenen ni especialistes en educació ni especialistes en noves tecnologies. No ho sabíem, el museu es llança a la piscina i el que té són els tècnics que li han fet l'exposició, però encara no té especialistes. Evidentment contractem una empresa, Tecnologia TIC va ser una empresa, que també veureu per la variant, són empreses diverses. Ara veurem si això... Només això, l'interès de tot aquest paquet que es presenta està sintetitzat amb això que veureu ara. Jo estic explicant la història, des de 1800 fins al 2004 a través de la ràdio. L'objecte ràdio m'explica la història, amb la qual cosa, com a complement dintre de història, tecnologia, societat, és un entorn que és molt interessant perquè amb l'excusa de la ràdio et permet integrar-ho dintre d'un programa molt més complex. Després hi ha tota la informació d'introducció, recorregut, interactius, documentació gràfica, però no us penseu que això era unes fotos amb uns aparells de ràdio. No, és vincular l'objecte amb la història, la tècnica, la societat, el context, però del museu. Són els objectes que hi ha al museu. Evoluciona de la mateixa manera, que podem crear una exposició virtual, canvi de format d'una presencial a una real. Quina diferència hi ha d'aquesta en relació a l'altra? Que aquí fem una prospecció més de futur, amb un pensament que vam tenir en una exposició anterior.
quan es creen interactius, usualment el que es fa és modelar l'objecte d'interacció amb dibuix. Es dibuixa per facilitar la comprensió, suposadament. El que es fa és dibuixar. Després vam iniciar tot un projecte que consisteix en fer, posar en funcionament objectes històrics a partir de l'objecte històric real. De manera que si tu entres només a la pàgina web veuràs un objecte en funcionament, però si vas al museu veuràs l'interactiu i l'objecte al costat, el mateix objecte. No un objecte similar o un objecte idealitzat, el mateix objecte. Per tant, és tota una línia de treball destinada a fer parlar l'objecte tecnològic que ja està en desús i no funciona. Per tant, hi ha l'interactiu, interactius de funcionament de motors. Es va fer alguna prospecció d'això, però bueno, són jocs més senzills. Entorn de participació, llibre de visites, digue'm si t'agrada o no t'agrada. Idiomes, català, castellà, anglès, 2008. Aquí ja comencem a tenir institucions com la FECIP vinculades, que valoren positivament la manera en la que tu estàs plantejant aquesta tipologia de projectes. I tecnologia TIC, una altra empresa diferent. Va, el 2008 prospectem una altra cosa a través d'una proposta d'un company, una persona que s'estima molt al museu i que l'utilitza molt i que és de l'entorn professorat. Que ens diu, jo fa molts anys que vinc al museu a fer visites i tinc tot un conjunt de materials que es podrien agrupar, posar-los junts sobre una mateixa plataforma i donar-los a conèixer. Vale, llavors, decidim que el que es crea és un llibre digital. Anem a fer un llibre digital. Què fa aquest llibre digital? Quins són els objectius? Aportar recursos a molts formats, àudio, vídeo, fins i tot exposicions virtuals, aportar informació i documentació diversa sobre una temàtica concreta amb la voluntat de que tota aquella informació permeti que a un interessat sàpiga que entrant allà ho trobarà tot. Ja no li caldrà anar a buscar fonts diverses en llocs diverses. Anem a facilitar una mica la feina. Continguts, tots els recursos disponibles al museu. Aquesta és la idea base. Jo poso això a disposició perquè retornin visitants. Descripció de l'oferta educativa i tallers, recursos i continguts didàctics, guions de treball previ a la visita. Entorn de participació, facilito la descàrrega. Pots descarregar-te la informació, pots connectar-te a l'aula, per exemple, o tu pots descarregar. Aquesta descàrrega que comença a provocar? Gestió de drets. De qui és el vídeo? De qui són les fotos? De qui és el text? Per tant, comencem a valorar, necessitem que algú extern a aquest projecte ens digui quines possibilitats de gestió de drets hi ha. Ara s'utilitza el command, right, aquest. Però bueno, és una possibilitat, hi ha altres possibilitats. El que sí s'ha de veure és que quan tu facilites la informació, home, no n'hi ha prou amb dir agafat aquesta foto d'aquí, no? Aquesta foto d'aquí és, perquè et pots trobar un dia que a tu no, sinó un tercer que ha agafat aquella foto de la teva font i acabem dient que està fent amb allò que no és seu. No? Per tant, el tema de drets, aquí es comença a treballar. El grup de treball, veieu que ja es comença a disparar amb entorn educatiu. A l'ICE de l'OPC, Departament d'Educació, Aula de Recursos de Tecnologia i Associació de Professorat. Encara ens faltarà una pota, que ja arribarà, que és la tecnològica, que és la que representaria la UOC, en aquest cas. No? Aquí encara no la tenim. Continuem tenint una empresa, que és la que li encarreguem, quan tenim tota la informació, que ho organitzem. Pel joc del Big Bang. El joc del Big Bang, ja dic, és complex, fins i tot amb una xerrada així que li toca per quota 3 minuts, que jo us expliqui el bloc global que implica. Si dir-vos que el joc està dintre d'un programa molt més gran, vinculat al ZER, vinculat a contes, vinculat a visites virtuals, a 3D, és un projecte molt complex. Aquí quin és l'objectiu? Donar informació, sí. Sí, aportar recursos de formació de l'univers, però l'objectiu primer és fomentar la participació en entorns científics. Aquest és l'objectiu principal. Per tant, les eines TIC, tal com deia la Santa Cana abans, no només han de servir per donar
aquests jocs donen informació, però el que volen és educar, educar amb la participació i amb la ciència. Continguts, nous jocs virtuals que van funcionant, ara em sembla que hi havia més de 2.000 inscrits, vull dir, el joc està actiu fins al desembre, vull dir que si voleu inscriure, encara podeu inscriure's, hi ha premis, vull dir que el que guanyi pot fer un viatge al CERN, a Suïssa, el primer guanyador, després hi ha molts altres premis. És una acció vinculada al projecte més gran, que és del CERN, i aquest projecte CERN encara està amb una acció més gran, que és el museu com a finestra, com a aparador de centres de recerca. Entorn de participació, jocs individuals i col·lectius i multiparticipatiu. Hi ha múltiples maneres de participar en aquest joc. Idiomes català espanyol, any de producció 2009, grups de treball. Aquí ja tenim tots els interlocutors que jo crec que són els que fan falta. El museu, departament d'educació, universitats per especialistes, aportant coneixement de recursos d'usabilitat dintre de moltes altres coses, i també tot aquest projecte finançat per FECID. FECID, si no ho sabeu, Fundació Espanyola per a la Ciència i la Tecnologia, anualment crea unes convocatòries d'ajut per projectes de desenvolupament i comunicació de caràcter científic, que per sort i molt agraïts des del museu, portem 4 anys rebent molts recursos econòmics per desenvolupar accions d'aquest tipus. La tecnologia que jo he posat al Gerald, és veritat que és Baràquia, quan ho escrivia pensava en el Gerald, però no en Baràquia. Vale, connecta amb la innovació. És aquesta proposta, encara no està penjat, s'inaugura el dia 24, dimarts que ve, per tant, jo ja tinc com quedarà, però encara no està actiu. El projecte és d'entorn TIC, és informació activa. Vull dir, jo donaré informació sobre la gènesi dels productes tecnològics, la gènesi de la innovació. Per tant, el que vull és crear vocacions científiques. Aquest és l'objectiu, que el que entri dintre d'aquest entorn digital surti dient, jo també ho puc fer. Perquè ell surti amb aquesta idea de jo també ho puc fer, no li podem ensenyar una caixa tancada, un objecte tancat. Hem d'aconseguir que algú li expliqui que això és possible, que tu també ho pots fer. Per tant, hi ha la descripció aquesta de valor de productes innovadors i investigadors. Ells expliquen la posta en valor de la recerca i elements videogràfics en primera persona, amb preguntes concretes. De manera que 6 personatges de 6 empreses estan dient convido a que facin recerca. No és tan complicat, només cal una metodologia. És curiós, hi ha un dels personatges, d'un dels productes, com que no pots controlar la resposta, és una persona, està filmat, quan li van preguntar, tots es fa la mateixa pregunta, li van dir quin és el valor per tu d'innovar, què recomanaries als joves, doncs aquesta persona el que va recomanar és el tanto amb l'element creatiu. És vostre, no deixeu que us ho prengui. És sorpressiu, perquè clar, la informació que ell dona a l'element d'interacció és aquest, de dir, tothom pot innovar, però vigila, els drets són teus. No hi ha més espai perquè ell entri a explicar què és el que vol dir amb això, però està dient molt. L'entorn de participació permet votar els elements d'innovació més interessants per tu. Ara per ara n'hi ha 6, això es continuarà obrint a les empreses, idiomes català, castellà, anglès, grups de treball. Tornem a tenir moltes institucions una altra vegada. L'ETAT, UPC, gairebé totes les universitats, parc tecnològic, ajuntament... Jo crec que si miréssim l'evolució amb els anys, no només és que nosaltres hem anat aprenent, sinó que tothom s'està apuntant al mateix camí. Són les dues coses. Quan de vegades parlem de les sinergies o de convergir i fer projectes junts, aquests de les noves tecnologies és un dels que clarament gairebé ja no hi ha ningú que tu li diguis, escolta, estic tirant endavant un projecte d'aquest estil i que et digui no m'interessa. A tothom li interessa. Tothom guanya, tothom suma. És molt important això, perquè més idees, més recursos, més possibilitats, més creació. Sí.
així s'hi va carregant. A veure, com analitzem tota aquesta informació que us ha passat? A veure, necessitem tenir un retorn. De tot això que estem fent, necessitem tenir un retorn. I aquí us he posat les dades que són més fàcils d'obtenir. No us poso anàlisis més quantitatius o anàlisis més sectorials. Us poso les dades, els números més globals, no? Doncs el canal YouTube, en un any, o en un any i mig, 6.000 descàrregues dels nostres vídeos. A la pàgina web del NACTEC, 420.000 pàgines vistes en aquest període. A l'exposició virtual del gas i petroli, 10.000. El projecte ZERP, per ara, això està tot obert, 855. Mentor Alzina, 979. Mira't la ràdio, 310. El color dels records, 560. Recurs d'ensenyament de la tecnologia, 430.000. Direu, com pot ser si té més que tota la web? Perquè ho tenim dividit. O sigui, aquest recurs està a dos servidors, a dos cos. Està al museu, a la pàgina web del museu, i està a la pàgina web de l'IFE de l'UPC. Aquests 470.000 és increixent-lo, perquè el producte es va vincular a l'alumnat del CAP. Per tant, tots els alumnes, ara ja no existeix el CAP, els està canviant. Crec que ja no existeix, aquest any ja es va fer desaparèixer. Hi ha una altra cosa diferent. Tots els alumnes que van participar amb el CAP durant dos anys, se'ls donava com a recurs a utilitzar l'aula. Per tant, això és exponencial. D'aquí que ara s'ha creat aquest del 2010, que pràcticament ja està acabat, però vam decidir presentar-lo a Expo Didàctica d'aquest any. Aquest parla sobre tecnologia i, en canvi, el que estem fent ara del 2010 parla sobre el tèxtil. El tèxtil és un camp molt significatiu, jo diria molt curiós, perquè a nivell docent el tèxtil ha caigut del pla. O sigui, no existeix un apartat dintre del curricular que parli del tèxtil. Llavors, com és que plantegem un recurs d'ensenyament del tèxtil? Perquè permet ajuntar tecnologia i societat d'una manera molt clara. Llavors, entrem per tecnologia i entrem per socials. Llavors, s'ha valorat molt positivament, encara que curricularment el tèxtil no hi sigui, però sí a nivell de socials i a nivell tecnològic. Ensenyem com funcionen les màquines, com funcionen els motors, i ensenyem qui feien a les màquines, qui feien als motors. Tot això amb el mateix criteri del primer recurs. Vídeos, so, textos, material fotogràfic, d'ús lliure, sense problemes de gestió de drets. Tothom ho podrà fer servir. I això el nostre ens està costant. Llavors, a veure... Bueno, això, abans de veure l'altre, això és per dir... A veure, la il·lusió del joc presencial, això... hauríem de preservar-la. Vull dir, que les noves tecnologies és fantàstic, està molt bé i tal, però la cara d'un nen mirant una cosa que s'està movent perquè ho fa l'aire, jo crec que no ho hem de fer, no hem de perdre mai aquest. Llavors, si podem veure això... Aquest és l'element presencial que hem volgut buscar. Vull dir, aquestes persones estaran el dia de la inauguració, però no estaran mai més dintre de la sala d'exposicions del museu. Jo vull que ens continuïn explicant el seu procés innovador. Vull dir, les eines TIC ens permeten tenir persones allà on normalment no hi serien. No és innovador, eh? I això es va fer també al Palau Robert quan en una exposició que parlava sobre innovacions a Catalunya van fer una cosa semblant a això, Jo crec que és molt important tenir persones, vull dir, persones reals, no dibuixades, infografies, dibuixets. Això és molt interessant. Gràcies. Jo volia, bueno, de felicitar-vos perquè realment no veniu molta enveja de museu, o no sé, de totes les coses que estàu fent i tal. I jo volia preguntar dues coses molt concretes. Una és,
Què trigueu des que començava a pensar la idea fins que porteu a terme, o sigui, fins que es presenta el projecte? Quant de temps pot passar? I després, un altre, és més o menys, encara que no m'ho diguis xifres concretes, però què pot costar fer això? Perquè, clar, sí, podem parlar de museus com el vostre, que té una certa entitat, o podem parlar de museus petitets, no? I clar, és per veure més o menys què pot costar fer coses d'aquestes tatxues. Jo, si fos molt multiguer i no ho soc, diria que això està al bastant tot. Vull dir, amb tot el ventall que us he explicat, hi ha des de projectes que pots trigar un any, menys, jo crec que és impossible. Impossible, perquè entre que recull la informació, la penses, la treball i tal, menys d'un any. Mira't la ràdio, que és un projecte d'una mica menys d'un any, perquè ja teníem la presencial. Això d'utilitzar la presencial per virtualitzar, jo sí que recomano que com a mínim ho penseu, perquè tenim els textos, tenim les fotos, tenim la ràdio, teniu tot. Doncs aquest procés pot costar, pot trigar un any i et pot costar 2.000 euros, perquè ja tens tota la informació. Necessites algú que t'ho munti, alguna idea de com fer la interacció amb el públic, perquè no sigui exactament igual que la presentació presencial, però pot ser això, una mica menys d'un any, 2.000, 3.000 euros. L'extrem podria ser un projecte com el ZER. El projecte com el ZER crec que portem 3 anys, des que es va començar amb unes rutes, perquè tot va començar amb unes rutes, perquè la UOC també hi va col·laborar, de les rutes vam saltar a una visita virtual d'un espai, després es va passar a virtualitzacions d'espai, i que jo amb aquesta sala buida puc fer coses digitalment, puc fer presentacions d'objectes, puc fer entre persones virtuals, puc fer moltes coses, això també ho hem treballat. I l'última cosa que s'està treballant ara és el joc. Això, ja dic, podem trigar 3 anys, o 2 anys, 3 anys, una magnitud d'aquest estiu. Evidentment, els recursos econòmics per fer això no és que es disparin, és que són molt importants. Tot és innovador. Des del primer joc fins a l'últim s'han hagut de crear absolutament de zero. O sigui, hi ha el joc dels muons que es diu, que clar, ja us dic, els muons ja no saps exactament què és. Per tant, el joc ha hagut de treballar des de la part científica, què és això, fins com es fa el joc, com es desenvolupa el joc, els jocs els ha creat l'Oriol Comas, que és una persona especialitzada en fer jocs. I clar, quan tu fas un projecte d'aquest estil, tots són especialistes en el seu camp. No és una empresa que et farà tot, sinó que has d'anar a buscar un especialista, un altre. Cada especialista té el seu... Llavors, el pressupost global ja et dic que es dispara d'una manera important. Però el ventall de projecció és molt ampli. Ja et dic, amb 2.000, 3.000 euros pots començar a fer coses que estan molt bé. I després, a partir d'aquí, avançar. Gràcies.